Diagrama de barres. Què és un gràfic de barres? El diagrama de barres o gràfic de barres és la representació mitjançant barres horitzontals o verticals d'unes dades donades per una variable estadística qualitativa o quantitativa discreta i així proporcionar una impressió visual de les dades. I què és una variable estadística? Una variable estadística és una característica dels individus d'una població en un sentit ampli que pot variar d'un individu a l'altre. Per exemple, l'edat, el color dels cabells, els gustos, els estudis. Les variables poden ser qualitatives si es refereixen a una característica que no pot ser mesurada, com el sexe o l'opinió política, o bé quantitatives, si es poden mesurar com l'alçada d'una persona o el nombre de germans. Una variable estadística sempre es mostra acompanyada de la corresponent distribució o taula de freqüències. I aleshores, què és una taula de freqüències? És una taula que mostra els valors d'una variable estadística juntament al comptatge del nombre de vegades de cada valor o classe, que seria la freqüència absoluta, o les freqüències relatives o percentatges o similars. Construïm un gràfic de barres. Primer de tot, el que ens calen és dades. Farem 3 exemples diferents. Una recerca que hem preguntat en una classe, hem comptat quants nens hi ha i quantes nenes hi ha. I hem vist que hi havia 15 nenes i 10 nens, en total 25. I hem fet la freqüència relativa també. Un altre exemple que farem serà una enquesta que hem fet als alumnes de 6è d'una escola, preguntant-los quina era la seva assignatura preferida. I hem obtingut aquestes respostes, 12, 16, 7, nova educació física, etc. I també ho tenim en percentatge. I després, un darrer exemple, hem recollit les dades, la mitjana de les dades de temperatura mitjana i de precipitació que s'han donat a l'Alt Empordà durant 10 anys. Aquí tenim les dades de precipitació en mil·límetres d'aigua i la temperatura mitjana en graus. Ja que tenim ara les 3 taules, anem a construir el primer gràfic de barres. El primer pas és posar els eixos. Hem de posar l'eix vertical i l'eix horitzontal, com si fossin els eixos de coordenades. En l'eix horitzontal posarem els valors nens, nenes. En l'eix vertical, el comptatge. Com que el número més gran és 15, la barra la farem fins a 16. Si fossin 22, doncs faríem fins a 22. Si fossin 10 i 10, doncs no caldria pujar tant. Un cop tenim això, el següent pas seria posar una barra a l'alçada que ens indica la taula de freqüències. Recordem que els nens eren 10, per això la barra arriba fins a 10, i les nenes eren 15, per això la barra arriba fins a 15. Repetim. En aquest cas ho farem amb les assignatures. I fixeu-vos que l'hem fet vertical en comptes d'horitzontal, que seria el mateix. 2 eixos, un on posem els valors, un altre on posem el comptatge. Com que el número més gran de comptatge ha sigut 16, que es repeteix 2 vegades, doncs hem arribat fins a 18, i cada barra amb el número corresponent. Música 7, 7, etc. I a continuació, el mateix gràfic, però horitzontal, però aquesta vegada ho hem fet amb els percentatges. Com veiem, la gràfica és exactament la mateixa, ja que els valors, en el fons, són els mateixos. Diferents maneres d'expressar el mateix. Per acabar, veurem com es fa un gràfic de barra combinat amb un gràfic lineal, que són els climogrames.
Com veiem aquí, en comptes de 2 eixos, n'hi ha 3, 2 de comptatge, un de valors, que seria cada mes. Aquí comptem les precipitacions, que hem arribat fins a 80, perquè és el número més gran, és 73-74. Les temperatures les hem fet arribar fins a 25, perquè el màxim que trobem és 23. Les temperatures es fan amb un gràfic lineal i les precipitacions amb gràfic de barres.